decisió del Banc Central Europeu de comprar deute espanyol i italià per calmar els mercats financers internacionals ha aconseguit tranquil·litzar-los almenys de moment. Abans de l'obertura de les principals borses europees hi havia molta por i incertesa sobre si avui seria o no un dilluns negre, sobretot per la rebaixa de la qualificació del deute dels Estats Units feta per l'agència Standard & Poor's. De moment els parquets han obert a l'alça, l'IBEX 35 del mercat espanyol, per exemple, avança ja un 3,5% i s'acosta als 9.000 punts amb la banca al capdavant. El Santander i el BBVA guanyen més del 5% i la resta superen el 4%. A Londres, segona nit de disturbis després de l'esclat de violència al barri de Tottenham la matinada de dissabte a diumenge per la mort d'un home de 29 anys, Mark Dugan, en un tiroteig amb la policia. Els saquejos, els incendis, les destrosses contra cotxes patrulla i els actes vandàlics per part dels grups de joves s'han estès a altres barris com Brixton, Eiffel, Walden i Oxford Circus, un dels indrets més turístics de la capital. En aquesta segona nit de violència hi ha hagut un centenar de detinguts i ja són uns 160 i 9 policies ferits, i ja sumant un total de 35 ferits entre agents i manifestants. A Catalunya, un home de 67 anys ha mort aquest diumenge al vespre després de ser rescatat a la platja de Coma-ruga, al Ventrell, amb una aturada cardiorrespiratòria. Els serveis d'emergència han treballat una hora per reanimar la víctima. L'home era a l'aigua fent submarinisme a la zona del port, en un espai prohibit al bany, on ja han mort dues persones més en menys d'un mes. I és que Coma-ruga s'ha elegit en el punt negre de la costa catalana d'aquest estiu. L'última víctima va ser una jove de 15 anys, que va morir dijous passat després d'haver-se ofegat dos dies abans mentre es banyava a la bocana del port, la mateixa zona prohibida on va perdre la vida el 10 de juliol un jove de 28 anys. Esports, el Barça ha tancat la gira nord-americana amb una victòria balsàmica després d'encadenar dues derrotes consecutives contra el Manchester United i el Chivas. Els blaugrana s'han refet amb un triomf davant l'Amèrica de Mèxic 2-0 en un partit disputat al Cowboy Stadium de Dallas. Els homes de Guardiola s'han imposat gràcies als gols de David Villa en el minut 24 de la primera part i de Seydou Keita ja a les acaballes del maig. Després d'aquesta victòria, l'expedició blaugrana tornarà immediatament cap a casa per acabar de preparar l'anada de la Supercopa d'Espanya contra el Real Madrid. El temps. Aquest dilluns s'espera una baixada de les temperatures. A primera hora encara hi haurà núvols en punts del litoral. Hi pot caure algun tímid plogim al prelitoral, als Pirineus, tot i que no tan abundants com les de diumenge. En canvi, hi haurà sol al centre i a ponent. A la tarda, les restes de nuvolades a les zones de la costa i, si plou, ho farà entre el sud i l'oest de Girona i el nord i nord-est de Barcelona. Les temperatures màximes aniran cap avall. Costarà passar dels 30 graus i, pel que fa a la costa, oscil·laran al voltant dels 26 a 27 graus. Al Pirineu, entre 20 i 24. Tot plegat permetrà que es pugui dormir una miqueta millor. Doncs de moment això és tot. La informació continua, ja ho sabeu, Antena 6 Notícies. Gràcies per la seva atenció. Bon dilluns.